Potion Explosion. Potion Explosion. En aquest joc haureu d'anar agafant ingredients d'aquesta caixa. El codi secret. El codi secret. Castillos i catapultes. 7 Wonders. Architects. És en anglès, no, això? Sushi Go. Es menja sushi de veritat? No, són com cartes. Són cartes. I els començaments. Sempre costen. Hi ha alguna cosa nostàlgica, oi, en els començaments? Anys endavant, mirarem aquest vídeo i pensarem que jove que era, que inexpert. Per sort, en els jocs de taula, que és una mica el que anirà tot aquest programa, la gent sempre comença amb el que vol, a la seva manera. Sigui un Monopoly, Quién es quién, Party Fiesta... I què va passar? On són els jocs de taula que tenies? Per què no jugues? Toca tornar als jocs de taula. Toca omplir els vostres prestatges. Toca que Catalunya torni a jugar! I aquí em teniu a mi per acompanyar-vos. No marxis. Ja sé el que estàs pensant. Jo no sóc aquell amic típic que... Bueno, nois, aquest joc és senzillíssim, us ho prometo, Mira, en aquest joc hi ha 7 maneres de guanyar. A cada ronda teniu 5 tipus d'atacs diferents i 3 d'especials. És molt senzill, ja ho veuràs. Només s'han de seguir les normes. 3 atacs especials, 2 de diferents. Deixa de mirar el mòbil, no és el moment. Només hem de seguir les normes. Pero siempre debo ir haciendo. No puedo acumular recursos, por ejemplo, infinitamente. Doncs no. Amb els jocs que us portaré avui, us prometo que això no us passarà. Avui us he dut aquests jocs. 10 jocs fantàstics, 0 friquis. 10 jocs senzillíssims que es poden explicar en menys de 5 minuts. I us prometo que els vostres amics podran seguir jugant amb vosaltres. I on podeu trobar aquests jocs? Fa pal això de penjar roba, Però sabeu què faria més pal? Tenir un programa com aquest i no tenir cap patrocinador. Mazom són els nostres patrocinadors fantàstics. Amb ells podeu trobar aquest joc i molts més a les seves galeries Maldà, a Barcelona, a Bilbao i per internet a una de les tendes més importants d'Espanya. A més, allà us aconsellaran fantàsticament, millor que jo. Quedeu-vos fins al final del vídeo per descobrir fantàstics descomptes. Ara sí, comencem. A què juguem? Azul, como el mar azul. Azul no tindria molt a veure amb el tema del color blau, sinó seria més de azulejos. És un dels meus jocs preferits, no només per la jugabilitat, sinó per el color, perquè hem de fer mosaics. Mosaics per sorprendre el rei de Portugal. L'hòstia, sí o no? Tots aquests colors els hem d'intentar treure d'aquí, d'aquestes peces que hi ha aquí. Agafes, per exemple, d'aquí 2 peces negres i les col·loques en aquestes rajoles d'aquí. A partir d'ara ja no pots agafar més peces negres. Si les agafessis, haurien d'anar a perdre punts. I això va molt bé per perdre amics. Per què? Perquè si veus les rajoles del teu amic i veus que ja no pot agafar més peces negres, per exemple, agafa la vermella, després la blava, i s'haurà de menjar les peces que quedin, les negres. I hauran d'anar a restar punts. Bueno, és un bon joc, molt bonic, i va bé per perdre amistats. Aquí tenim el codi secret, un joc molt estil party. Tauler de 5x5 cartetes, amb noms diferents, variats, aleatoris, que es posen sense ni mirar, barrejant, amb totes aquestes cartes i possibilitats. Infinites, la veritat. En el duel, per exemple, serien un, que els recomanem molt aquest joc, i en aquest cas són 2 equips, 2 contra 2. I només un de cada parella sap aquest plànol secret. Aquí veiem, per exemple, els vermells, que serien aquests, i els blaus, que serien aquests. Aquí veiem, en els llocs vermells serien les cartes aquestes d'aquí, amb les paraules, i el negre, que és el que s'ha de vigilar com en el billar. Si fiques la negra, la liaste parda. Hem d'intentar que, com a vermell, agrupar totes aquestes paraules. I com es fa? Una persona de l'equip que sap el que hi posa aquí dins ha d'intentar dir una sola paraula que agrupi el major número de cartes que et toquen a tu, vigilant que no et toqui la negra, òbviament. Per exemple, si les nostres paraules són geni, màgia i madur, podries dir Jordi. Jordi, dius. I són 3 paraules. Sí, 3. Gamarús segur. Llavors, bleda. Sí. I estic entre peix i capgròs. Capgròs, sí. Sí, capgròs. Bueno. És com un dir la flota, però sense anar dient aigua, aigua, aigua. I com es guanya? Molt fàcil. Guanya la parella que abans trobi les seves cartes. I una cosa molt important, i que s'agraeix molt, que està traduït en català. Castells i catapultes. Un joc brutal, molt divertit per parelles. Has de construir un castell a la manera que vulguis, ficar les teves unitats on vulguis per protegir-les de la catapulta de l'enemic.
Tia, perdó, Joel, tio. Hòstia. El primer que derribi totes les unitats de l'enemic guanya. Però si us tira enrere el tema més medieval, què és millor que uns gats i uns arcs de Sant Martí? A Game of Cat and Mouth. Un joc molt similar a l'anterior, però més fàcil i frenètic. És molt senzill, tens unes manetes de gat i un contra un vas tirant boletes. Les boles grogues, n'hi ha 4 cada un, comences amb 4 cada un. I com es guanya? Quan aquí tires la boleta i la passes al bàndol enemic, quan les 8 grogues estan al bàndol enemic, guanyes. Quan les blanques, que les has de tirar amb la pilota, van les 3 al bàndol enemic, guanyes. I quan la negra va en el bàndol enemic, guanyes. Hi ha 3 maneres de guanyar. Molt simple. Passes a ronda, la guanyes, en tens una i és el millor de 5. Cat and Mouth. Easy peasy. Boníssim. Posem que tens molts amics. Tampoc cal fardar. I voleu jugar al Trivial de tota la vida, però el teniu cremadíssim des del 2003, que et saps totes les preguntes al final ja. Doncs aquí ve Smart 10, amb una caixa fabulosa que mira, com l'obres de mi. Opa, que passa, loco! Aquest joc és com un Trivial, però molt més fàcil. Per què? Perquè tens la pregunta aquí i cada un té la resposta aquí sota. ¿Qué movimiento artístico representa? Vicent Van Gogh, Claude no sé què. I a sota et surt la resposta. Igual encertat, guanyes punt. Si no ho encertes, perds tots els punts que hagis fet en aquella ronda. Quan s'ha acabat aquesta ronda, tu t'has quedat amb els punts i es canvia de full de 10 preguntes. A tope, fins que arribes a 30 punts. El primer a guanyar és el primer que arriba als 30 punts. No tots els jocs de taula tenen tauler. Us presento el Toma 6. El Toma 6 és el joc perfecte per a aquells que els encantava tirar la carta de més 4 i a més tenim 10 cartes cada persona. El que hem de fer és intentar completar aquestes línies, però no sent l'últim en completar-la, perquè si la completes del tot, Toma 6, te les menges tu. Un bon joc molt senzill que has de jugar-hi per entendre la tensió que passa un mentre hi juga. Si vols guanyar, l'únic que has de fer és endur-te el mínim de bous possibles. Seven Wonders Architects. Segurament el joc més similar quan pensem en un joc de taula més complicadet, perquè anticipa les mecàniques clàssiques que solen tenir els jocs de taula més avançats. Per exemple, recol·lectar recursos, crear civilitzacions en aquest cas, i aquí sou antics arquitectes per crear una de les 7 meravelles arquitectòniques de la humanitat. Un joc amb les regles molt senzilles i per anar avançant en jocs de taula més complicats. Molt rodó. Aquí tenim un altre joc perfecte per trencar amistats. Sushi Go Party. Més fàcil que menjar en palillos. Sushi Go Party és com el Sushi Go, però més extens i amb més possibilitats. Que com funciona? Molt senzill. Amb drafting. Que què és el drafting? Jo t'ho explico. Cada jugador té un grupet de cartes. Ell tria una carta, segons la seva estratègia, la deixa i passa el grupet de cartes al jugador de la dreta. I agafes les del jugador de l'esquerra, tries una i així fins que s'acaben totes les cartes dels blocs. Quan passa això, es calculen tots els punts i en el tauler va sumant segons el que posi a sota de cada carteta. Com us hi fixeu aquí, si agafes, per exemple, una anguila, doncs resta 3 punts. Però si n'agafes 2, suma 7. Has de vigilar molt. I també has de tenir cuidado si al teu company li falta alguna carta que tu estàs tenint en el draft. Si li falta, l'agafes tu i ell a joder-se. Va així la vida. Sushi Go Party, un joc facilíssim que agrada a tot el món. Micro Macro sembla un joc petit i inofensiu, però quan obres el seu mapa es converteix en un mapa gegant que necessites una taula super extensa per poder-lo albergar. En aquest mapa és com buscant Wall-E, però més divertit. Aquí tenim unes targetetes que t'expliquen un cas d'un robatori, un cas d'un assassinat, i hem de descobrir cada moment o del passat o del futur d'aquesta investigació. Resoldre crims és divertit, però el millor són les històries d'humor negre que hi ha repartides en aquest mapa. Carcassonne. Pot donar una miqueta aquella sensació d'un joc més elaborat, més medieval, pot fer una mica de por. Però no. Al contrari, és un joc molt fàcil. És un puzzle. Has d'anar fent ciutats, has d'anar fent rius, pobles, camins... Molt fàcil d'explicar. A més, hi ha moltíssimes extensions. És un joc perfecte tant per gent novata, gent que vol començar a jugar, com gent experta. Carcassonne. Me lo quitan de las manos. Bé, doncs això ja està. Ara no teniu excusa per no jugar a jocs de taula, ni per deixar-me en visto quan ho proposo al grup. El Nadal s'acosta i és l'excusa perfecta per reunir-vos amb els vostres i jugar a un bon joc de taula. Com us podeu trobar? Com ja us he dit, Amazon! És que no m'escolteu o què? A Amazon trobeu aquest joc i molts més a les seves botigues. I aquí tenim els Patreons del programa. Què? Que encara no hi ha ningú? Coi, què esperes? Vinga, que amb una aportació petita o gran, tu mateix, pots tenir descomptes fantàstics a les botigues Amazon. Vinga, això ja està, ens veiem la setmana que ve. Joel, talla.